Avui farem una de les rutes més boniques, fàcils i interessants d'Andorra, la Ruta del Ferro. Un itinerari on la natura, la història i l'art es donen la mà per oferir-nos una experiència única al cor de la parròquia d'Ordino. El nostre recorregut comença a la mina de Llorts, una antiga explotació minera que ens transporta a una època en què el ferro era un dels motors econòmics més importants del Principat. Entre els segles XVII i XIX, centenars de miners extreien el mineral d'aquestes muntanyes. Després, els traginers el transportaven pel mateix camí que avui recorrerem nosaltres fins a les Fargues de la Massana, on es transformava en eines, ferradures i tota mena d'objectes indispensables per a la vida quotidiana. Avui, aquell antic camí dels traginers s'ha convertit en una ruta senderista apta per a gairebé tothom. És un recorregut molt agradable, pràcticament planer, que segueix el curs del riu Valira del Nord entre boscos, prats i petits ponts de fusta que fan que cada pas sigui un autèntic plaer. Un dels punts més espectaculars del recorregut és el conjunt escultòric dels homes de ferro. Aquestes figures, repartides al llarg del camí, reten homenatge als miners, ferrers i traginers que, durant generacions, van dedicar la seva vida a una feina tan dura com imprescindible per al desenvolupament d'Andorra. Aquesta ruta és un autèntic museu a l'aire lliure. A cada revolt hi descobrim murs de pedra seca, antics camins, vegetació de muntanya i racons que conserven intacta l'essència del passat. La Ruta del Ferro és una excursió d'uns 4,5 quilòmetres per trajecte, amb molt poc desnivell, ideal per fer en família, en parella o simplement per desconnectar envoltats d'un paisatge espectacular. Aquesta és una d'aquelles rutes que no ens podíem perdre. Perquè aquí no només caminem entre muntanyes, caminen també la història, l'esforç i la memòria de tot un país.
Al cor d'Ordino s'amaga un dels edificis més fascinants d'Andorra, la Casa d'Areny Plandolit. Més que una casa, és un autèntic viatge en el temps que ens permet descobrir com vivia la família més poderosa i influent del país entre els segles XVII i XIX. A diferència de la majoria de les cases tradicionals andorranes, aquesta residència senyorial reflecteix una època de prosperitat econòmica, marcada per la indústria del ferro i pel prestigi de la família Areny Plandolit. El seu membre més conegut va ser Guillem d'Areny Plandolit, polític, empresari i impulsor de la nova reforma de 1866, una etapa decisiva en la modernització d'Andorra. L'edifici conserva pràcticament intacta la seva estructura original. Passejant per les seves estances, descobrim elegants menjadors, una impressionant biblioteca, una capella privada, una sala de música, salons nobles, bodegues i fins i tot una sala d'armes. Cada habitació ens explica una part de la història d'una família que mantenia estrets vincles amb la noblesa catalana i que gaudia d'un nivell de vida excepcional per a l'època. Un altre dels grans atractius són els jardins. Van ser els primers jardins ornamentals d'Andorra, creats no per cultivar aliments, sinó simplement per embellir la residència, un autèntic símbol de distinció i riquesa en aquells temps. Després de romandre habitada durant segles, la casa va ser adquirida pel Consell General l'any 1972. Després d'una acurada restauració, va obrir les portes com a museu al 1986, convertint-se en un dels espais culturals més emblemàtics del Principat i en un dels millors llocs per entendre la història i l'evolució d'Andorra. Visitar la Casa d'Areny Plandolit és molt més que recórrer una antiga mansió. És descobrir la vida quotidiana d'una família noble, admirar mobiliari original, objectes de gran valor històric i entendre com era una Andorra que començava a obrir-se al món. La Casa d'Areny Plandolit és una història que continua viva més de 300 anys després.